Em dic Sonny Bou, som de Senegal, tinc 25 anys i fa 3 anys que visc a Mallorca. M'agrada la gent i el clima d'aquí. M'agrada el futbol, jo jugo a l'escola, m'agrada Barça i sobretot Iniesta. La meva llengua maternal és el Wolof i ara estic aprenent català per parlar amb la gent aquí i integrar-me. Thank you.